Bona tarda, benvinguts a la Biblioteca Pilarín Bagués, a una nova edició del Club del Llibre, que com ja sabeu molts de vosaltres, perquè ja n'hi ha que heu repetit altres edicions, és una activitat que és possible gràcies a la col·laboració de la Gerència de Serveis de Biblioteques de la Diputació de Barcelona amb diferents editorials. En aquest cas és l'editorial Anagrama la que ha permès portar aquí a la biblioteca a l'Ima Monzó, autora de La mestra i la bèstia, que és un llibre que hem llegit. Estic segura que entre el públic hi ha algú que ha llegit més novel·les de l'Ima, però aquest l'hem llegit als diferents clubs de lectura de les biblioteques i bibliobusos de la comarca. Conduirà l'acte la Marta Simón, llibretera de la Muntanya de Llibres. Gràcies, Marta, per acompanyar-nos. Gràcies també, Ima, per haver-nos volgut acompanyar en aquesta trobada de clubs de lectura de les biblioteques i bibliobusos de la comarca d'Osona. Intentarem, en la mesura del possible, mantenir el format de les nostres sessions de club de lectura. Per tant, tot i que inicialment conversaran la Marta i l'Ima, després la Marta ja donarà peu a que vosaltres podeu plantejar les preguntes que porteu pensades o que us vinguin al cap mentre tingui lloc la conversa. Per tant, quan us doni la paraula podeu preguntar lliurement, d'acord? Perquè el que es tracta és que també aprofiteu aquest contacte amb l'autora, ja que avui la tenim aquí. Agrair-vos a totes dues l'assistència en aquest acte i evidentment a totes vosaltres i a tots vosaltres, perquè sou vosaltres els que doneu sentit a les activitats que fem a les biblioteques. I ara ja sense més preàmbuls dono la paraula a la Marta. Molt bé, moltes gràcies, Esther. Bé, en primer lloc volia felicitar la biblioteca perquè realment les vegades que he vingut a fer alguna activitat, algun club de lectura aquí, sempre fa molt goig aquesta sala. És impressionant la quantitat de gent que aconsegueixen aplegar amb tots els clubs de lectura que fan i amb totes les activitats, i això estem parlant de llibres, que encara té més mèrit, i més un divendres a 6:45 a la tarda, que tothom ja ha acabat la setmana, i la veritat és que està molt bé. I també els hi vull agrair, perquè ara li comentava a l'Ima, jo no l'havia llegit el llibre, perquè som llibreteres però tenim el temps que tenim, no ho podem llegir tot. I la veritat és que quan em van proposar fer aquest club vaig acceptar de seguida, perquè era un d'aquells llibres que m'havia passat per davant, després quan va sortir publicat, després li van donar el Premi Òmnium i vaig pensar, home mira, ja en tenies ganes, però ara sí encara més, i la voràgine editorial que no paren de publicar cada setmana i és que no donem l'abast, havien fet que quedés a la pila dels pendents. I llavors ha sigut com recuperar i una motivació més per llegir-lo, i la veritat és que he de dir que m'ha agradat molt, ja li he dit també, i estic molt contenta de ser aquí també. A veure, no la presentaré perquè és que trobo que és una mica absurd presentar algú quan tothom s'ha llegit el seu llibre i ha pogut llegir també la quantitat de llibres que ha escrit, la quantitat de premis que ha rebut, per tant ja ens donarem per presentada perquè jo crec que ja no fa falta. Però entrant ja en aquest llibre, clar, aquest llibre va sortir al febrer del 2023, o sigui que ja fa un parell d'anys. Des de llavors ha guanyat el Premi Òmnium 2024 i el Premi Joaquim Amat Piniella i s'ha reeditat. Per tant, suposo que deus haver fet moltes presentacions, molts clubs de lectura. Quina relació tens ara amb aquest llibre, després de 2 anys? Bona tarda a tothom. Sí, he fet molts clubs de lectura i efectivament fa poc em vaig comptar més de 100. Havia fet el 100 al juny i després vaig seguir el juliol, i ara després de l'agost i de la desconnexió, ara li deia que potser em trobareu una mica rovellada, però en fi, farem el que podrem, perquè ja arriba un punt en què quan parles tant d'una cosa sí que hi ha un punt de saturació que dius bé, ara si desconnecto ja me n'oblido, i ara ho tornaré a reprendre, perquè també he de dir que els clubs de lectura han estat una experiència, a mi sempre és el format que m'agrada més de trobada amb els lectors, però en particular amb aquesta novel·la, com que surten moltes qüestions i molts temes i no costa trobar tema per parlar, ha estat molt gratificant tots els clubs, totes les trobades que hem fet, perquè realment m'he adonat més que mai, més que amb cap altra novel·la, que al final un llibre el completen els lectors, claríssimament, i en els clubs es veu molt això, i aporteu moltíssim, lectures, experiències pròpies, experiències no pròpies, comentaris. Ha estat realment molt enriquidor dels posts, diguéssim, promocionals de llibres, tota la feina que després has de fer després que ha sortit un llibre, ha sigut de les més gratificants. Llavors ja m'he oblidat de la pregunta que m'has fet. Quina relació tenies ara després de 2 anys i de parlar-ne tant
amb aquest llibre? Quan el llibre és dels lectors, diguéssim, en general jo no he acostumat mai a rellegir. A vegades ho has de fer per qüestions de feina o per les qüestions de les traduccions, etc. I sí que rellegeixes, però tornar-la a rellegir no acostumo a fer-ho. Però amb aquesta novel·la és veritat que també pel fet que dèiem ara que ja porta 2 anys, però han estat 2 anys intensos, diguéssim, hi he continuat en contacte i la relació és semblant a la sensació que tenia quan vaig acabar. No? Havia volgut fer una novel·la més clàssica que les anteriors, no? Amb més argument, amb més trama, amb més emoció i potser una mica menys. A mi em caracteritza, jo crec, un estil amb un recurs que per mi és molt important, que és l'humor, i un humor, diguéssim, diria jo, d'una ironia tendra relativament, però que l'humor també dedica amb els anys, de vegades, com si diguéssim, va baixant amb els anys i amb les circumstàncies, amb la realitat que tenim tan tremenda a tot arreu. Aleshores, cada cop l'humor es fa més subtil, no? Diguéssim, més ocult de vegades, més amagat. Però és veritat que potser hi trobo això, tot i que també la gent em comenta això, que aquest somriure que se sol tenir amb algunes parts de la meva literatura o riure fins i tot, no? Depèn de si connectes o no amb l'humor de la persona, però jo diria que aquesta potser n'hi ha menys que en d'altres anteriors, i hi ha més emoció, no? És a dir, hi ha també escenes molt tràgiques com la de la mort de la Simona, a mi crec que em continuen commovent, no? I la relació que hi tinc és bàsicament totes les novel·les que he fet han estat part de la meva vida. Faig literatura de la vida, diguéssim, no? Existencial, no faig literatura, no faig històries de terror, no faig literatura de gènere, i per tant els que fem aquest tipus de literatura hi posem molt, òbviament, de la nostra vida i realment cada novel·la, diríem, ha format part d'una fase de la meva vida on jo em feia una pregunta que al final m'acabava obsedint i volia respostes a aquesta pregunta. O respostes, no sé si en troba a la literatura o la filosofia, però com a mínim volia generar més preguntes interessants sobre això. No? I totes han format part d'un moment vital també. Si no hi ha hagut aquesta necessitat, en general no he escrit perquè intento no fer allò de dir d'un llibre cada any per obligació, cada 2 anys, perquè llavors no ho disfruto i és una cosa que sempre la tinc com a una part essencial de la meva vida i per tant m'estimo més no fer-ho si realment no sento una necessitat espiritual, una necessitat profunda d'explicar aquella història o d'indagar sobre alguna qüestió. Jo què sé, fa 2 o 3 novel·les, crec que fa 3, La dona veloç era un moment de la meva vida, com 50 anys tenia, en què entre el temps hiperaccelerat que vivim i les meves pròpies activitats que eren cada cop més diverses, etc., tenia aquella sensació que segur que totes coneixeu moltíssim i tots, que el temps se te'n va, que el temps s'escola d'una manera espectacular, i va ser l'època aquesta en què vaig descobrir com m'afectava aquesta acceleració i vaig necessitar escriure-ho. Vaig acabar estressadíssima després d'aquesta novel·la, per cert. I bé, justament després d'aquesta novel·la va venir l'aniversari, però sí que tenia ganes d'una novel·la completament diferent, i aquesta és una novel·la precisament d'un temps lent, d'un temps d'una altra època, d'un temps morós, d'una serenitat d'aquestes de paisatge on neva a poc i on tot és més o menys amable i a la vegada també ingenu, i d'aquestes qualitats als anys 50, principis dels 60 encara en tenien, no? I també tenien, com sabem bé, altres problemes i altres aspectes molt negatius, no? I tenia ganes de recuperar aquella sensació i també que s'ubiqués en un entorn rural com és el cas. I aquesta és la relació que de moment, diguéssim, potser si passessin molts anys, però de moment no ha canviat, no? Continuo estant una mica dintre de la novel·la i tenint una mica les sensacions i les emocions que em va deparar, i només que ara les comparteixo amb els lectors
i és fantàstic. I si ens imaginéssim, per exemple, aquesta novel·la o qualsevol novel·la, ens l'imaginem com un arbre, no? Que té unes arrels i que té un tronc que ha anat creixent amb els anys que la persona, en aquest cas doncs tu la va escrivint, la va polint, van sortint branques, va florint, no? Si l'arrenquéssim de soc arrel, diguéssim, aquest arbre, què hi trobaríem a baix, o sigui, a sota de tot? Quina va ser la guspira, la pregunta que deies ara, no? Que et va motivar a escriure sobre aquest tema? Exactament. La pregunta o l'arrel, com dius tu, les arrels, si abans deia que el tema de l'acceleració del temps, etc., havien estat les arrels de la dona veloç, les arrels d'aquí van ser, jo crec que la mort dels pares, és a dir, no del pare, perquè el meu pare va morir quan jo era molt petita, tenia 7 anys, però sí, havia mort la mare abans de la Covid, el 19, que és quan va sorgir tot el pes d'aquesta novel·la. Jo estava fent-ne una altra, sempre les novel·les que realment he publicat m'han enganxat fent-ne una altra, però de sobte apareix una urgència o apareix un moment de la vida doncs, que necessites més parlar d'allò i així ho fas. I aleshores va passar que d'alguna manera al haver-la també perdut a ella, jo crec que és una cosa que pot passar sovint, o altra gent, molts lectors m'han comentat també, deixes de veure els pares com a pares quan ja no hi són i els veus doncs, o els intentes veure o endevinar com aquelles persones, és a dir, com a persones, no? Ja no com a pares, sinó com aquelles persones que han estat o que han estat quan eren joves, etc. I aleshores doncs, per això d'alguna manera, igual que he fet doncs, altres novel·les com la novel·la de la pèrdua del meu company fa molts anys, etc., doncs aquesta seria una mica la novel·la, o la novel·la de la mare en el cas de Tot un caràcter, aquesta seria la novel·la dels pares, o dels pares però no en tant que pares, sinó doncs, quan intentes d'alguna manera viure una mica en paral·lel de la vida que han viscut o endevinar-la, perquè al final no l'has viscut ni la sabràs mai. Hi ha tantes preguntes, que això també és una cosa que segurament molts reconeixereu aquí, no? que has volgut fer i no les has fet i després quan les vols fer doncs ja no toca, que al final he arribat a la conclusió després de parlar-ho molt també amb els lectors, això, que suposo que de vegades dius no les he fet, m'hauria agradat tant saber, m'hauria agradat tant preguntar, però és que potser no preguntes precisament, a vegades penses quan estaven vius, però és que precisament potser perquè estan vius no preguntes, és a dir, precisament és aquesta qüestió la que t'impedeix d'alguna manera tenir també aquesta necessitat, no? O aquest interès, no? I justament surten aquestes preguntes després. En tot cas, a mi em va passar així i aleshores doncs, aquí hi havia coses de la joventut de la meva mare que volia recuperar. Hi havia una imatge que apareix a la novel·la, però bastant transmutada, diguéssim, que és l'arribada de la Severina a Dusa. La meva mare i també altres membres de la seva família havien estat mestres rurals, eren de la banda de Girona però havien anat a parar a l'oest de Catalunya, a l'Alta Ribagorça, que com sabeu és una contrada molt més austera, bastant remota i realment on encara quan hi vas, fins i tot ara, notes la diferència enorme que hi ha amb l'est de Catalunya, entre l'est i l'oest hi ha un món de diferència. No? I aleshores doncs, d'aquelles experiències d'elles com a mestres rurals, que a més les explicaven amb molta gràcia, les anècdotes, doncs, era una cosa que a mi m'havia marcat sempre. Volia recordar la meva mare, que sempre deia és que la rebuda de la mestra, d'una mestra tan jove, a més eren molt joves, algunes arribaven a tenir 17-18 anys, no? En un poble petit, era realment un esdeveniment, no? Aquesta cosa, la nova mestra que arribava, la mestra era, com es deia llavors, una de les forces vives del poble, fixeu-vos quina diferència avui dia, no? Etc. I aquesta arribada jo la recordo moltes vegades explicada per ella i a més sempre pensava, home, deu exagerar, no? Perquè jo era més jove i en fi. I una vegada, com 20 o 30 anys més tard d'això, doncs recordo que hi vam anar, quan deu fer 20 anys, vam anar a veure una de les escoles on havia estat i efectivament no? El record de la gent que encara vivia, etc., era exactament aquest, no? El de l'esdeveniment. No?
i van dir aquella frase que a vegades li sentia dir la meva mare i sempre pensava que exagerava, és que va ser com si arribés un artista, deien. Llavors, clar, jo m'imaginava això, vaig començar intentant explicar això, aquesta vivència de la meva mare. Però què passa? Que la meva mare tenia un temperament lluminós, extravertit, completament diferent del meu en aquest sentit, i quan vaig posar la Severina a funcionar no era el mateix ni molt menys. Aleshores aquella arribada que jo imaginava com la de la Kim Novak baixant les escales a pícnic, doncs es convertia més aviat amb la Diane Keaton intentant sortir del cotxe del Woody Allen i encara entreposant. I llavors què passa? Amb aquesta arribada que vaig veure que allò no funcionaria com jo volia, que era recuperar l'anècdota de la meva mare, va aparèixer l'humor. Quan apareix l'humor, per mi és el moment en què dius sí, això comença a funcionar. No? Una història per mi comença a funcionar quan tu pots obtenir aquella distància mínima que necessites per enfrontar-te a les vivències que vols explicar, moltes de les quals són molt íntimes, però que després s'extrapolen o es poden... En fi, per això hi ha el component de la ficció, no? Que precisament per mi és un component que defenso molt i que és molt interessant, però és llavors que vaig veure que això podia funcionar i a partir d'aquí la Severina va anar sola i va tenir la seva pròpia personalitat. I després, de vegades una novel·la, el començament o les arrels, com molt bé dius, són una cosa, però tot allò ha d'anar creixent i és molt de temps, perquè al final aquesta novel·la va ser molt temps, no és que estiguis 24 hores escrivint, però des del 19 fins al 23 gairebé que la vaig acabar i corregir, o sigui, és molt de temps i molta feina, però realment són coses que òbviament que no es fan en aquests 3 o 4 anys o no es fa en un any si és que fas una novel·la en un any, sinó que són coses que tota la vida t'han interpel·lat i d'alguna manera les vas endreçant allà. No? Però aquesta novel·la no creix si no hi ha obsessió, si l'entorn no alimenta o la teva pròpia obsessió no alimenta aquella seguida que ha de tenir, no? per continuar, que com comprendreu no sempre és fàcil d'alguna manera crear un món, inventar-te'l i continuar i pensar que allò val la pena. I més com més gran et fas, és a dir, més manca de sentit li veus a moltes coses i més difícil és que allò es construeixi i et convenci completament i que allò acabi formant part de la teva vida i fins i tot dels teus propis records, perquè jo tinc records que són de novel·la però que d'alguna manera ja formen part dels meus records, com d'alguna manera també els lectors en tenim, no? de lectures que hem fet. I aleshores jo anava continuant però pressentia o intuïa que faltava alguna cosa, no? Perquè l'itinerari de la Severina és anar d'una soledat molt colpidora, no? Soledat que a més es complementa amb el lloc que viu, que és solitari, amb el fet de fer l'escola a casa i les classes que li fa la mare, amb el seu propi caràcter tímid, amb la pròpia època, amb la clandestinitat del seu pare, etc. Doncs aleshores la Severina jo volia que fes un itinerari partint de la soledat i anant cap a la socialització, és a dir, anant cap a la gent o anant, com diria la Hannah Arendt, que això ho explica molt bé, no? Cap a la pluralitat, que com ella molt bé diu, només anant cap a la pluralitat podem ubicar-nos en el món perquè som sers socials i d'alguna manera això finalment és la política ben entesa no deixa de ser això. Jo allí pressentia que hi havia alguna cosa política en tot allò. No? I aquesta cosa curiosament es va donar una casualitat d'aquelles que es donen, que segur que us ha passat, que esteu en un projecte i quan esteu en aquell projecte tot el que veieu o tots els llibres que llegiu d'alguna manera tendeixen a alimentar aquest projecte i dius perquè tu tens la mirada enfocada d'una manera segmentada, d'una manera concreta. No? I aleshores vaig tornar a mirar una cosa que de tant en tant mirava però que mai havia trobat res, que era les llistes de represaliats que va publicar primer el 2017 crec la Generalitat i després es va anar completant. I perquè em vaig preguntar pel meu pare. El meu pare havia mort quan jo era molt petita i vagament sabia que tenia
clarament sabia que tenia unes idees polítiques, però molt vagament sabia que n'havia fet d'aquestes idees perquè no havíem pogut parlar mai amb ell. Jo recordo petits comentaris de la meva mare, com ara, si és que el teu pare em feia patir perquè es trobava amb gent, suposo que, antirègim, etc. Però mai no va definir res i no tenia ni idea del que havia fet ell, ni del que havia fet a la guerra, ni absolutament de res. I aleshores el trobo, justament uns mesos després de començar la novel·la, a la llista de represaliats amb un Consell de Guerra sumaríssim que havia tingut de fet per tornar, o sigui, marxa a l'exili, després torna per Irún, marxa des del Pirineu, diguéssim, i torna per Irún, com se sol dir, els que tornaven amb el lliri a la mà, en el sentit de que tornaven pensant que no passava res, perquè no havien fet res, diguéssim, que justifiqués cap represàlia, però sí que primer està en un camp de concentració i després això s'explica al final, perquè al final d'això sí que em vaig agafar les dades més precises, perquè em va fer gràcia que aparegués fins i tot parts del Consell de Guerra, sobretot perquè el llenguatge florit que tenia la policia del règim és realment per mirar-ho, vull dir, realment és una cosa tremenda. I bé, vaig trobar això, doncs ell havia tornat, havia estat al camp de concentració i després li van fer un Consell de Guerra sumaríssim perquè ell havia estat secretari de la CNT, pel que després he sabut, però vaja, i després hi va haver, allà apareixien els testimonis d'una part, els de l'altra, tot això et quadrava molt amb coses que jo sabia de la família paterna, però que no, és a dir, com eren aquests, com eren els altres, o sigui, com si ho hagués sabut sempre sense saber-ho, no? Però de sobte vas veient, vas ubicant, no? a les persones. I el cas és que em va sorprendre molt, perquè no me n'havia parlat mai la meva mare, i no en tenia ni idea. I em vaig trobar amb aquests silencis que tantes vegades hem conegut i que tants escriptors de fet han explorat, no? Que és a dir, de sobte ser una cosa que no tenia ni idea del que feia el meu pare o del que feia el meu avi o del que feia la meva mare en aquells temps. No? El silenci va ser una sorpresa, la meva mare ja no hi era, per tant no vaig poder saber mai si realment, fins i tot com que es portaven 12 anys de diferència, vaig pensar que potser ni ell li hagués dit, però no ho crec, o ella no hi hagués parat atenció, perquè la meva mare igual no sempre li parava atenció, no ho sé, però realment és una cosa que em va sorprendre moltíssim. Curiosament, els silencis òbviament és un tema d'aquesta novel·la important i n'hem parlat molt també als clubs de lectura, llavors molta gent té aquesta experiència i altra gent, molta menys, té una experiència molt més transparent, no? És a dir, a casa se'n va parlar, etc. No? Però òbviament no era el cas, no era el meu cas, fins al punt que quan després de trobar-lo jo, la família del meu pare, que tinc ara cosins i vaig de tant en tant, segurament hi vaig poc perquè realment es fa lluny anar-hi, però quan els hi vaig comentar que havia trobat això, llavors resulta que efectivament tothom ho sabia, però mai de la vida ningú havia dit res en cap dinar, tampoc potser s'esqueia, però en tot cas, perquè ja dic també que ens veiem un parell de cops a l'any, però no havien dit mai res. Per tant, aquest silenci és molt especial, jo crec que aquí a més a Catalunya s'ha donat amb unes característiques especials, segurament a cada lloc s'ha donat en alguns llocs d'altres maneres. I per exemple, també com a anècdota, recordo ja havent mort Franco, és a dir, jo tenia com 17 anys, ja havia mort Franco, vaig al poble del meu pare, el seu germà em porta perquè això d'Usa és una construcció fictícia que parteix del poble del meu pare, de Vilaller, però que és un poble molt més petit d'Usa, perquè la construcció està feta a base de les anècdotes de les dones que feien de mestres rurals la meva família i que totes van estar en pobles molt més petits, en pobles com d'Usa, però hi ha elements en els quals d'alguna manera volia homenatjar el poble del meu pare, com és el pont aquest trencat, el pont que... Dic trencat ara, vaja, perquè el pont va ser l'últim any que estava dempeus. I el poble és Vilaller, just abans de la Vall d'Aran. No?
Aleshores, doncs aquella vegada, com deia, el germà del meu pare em va portar, vam pujar a Beret, ell va mirar al voltant, es va emocionar i va dir el teu pare aquestes muntanyes les coneixia fins a l'últim racó. I clar, jo ni idea del que m'estava parlant, vaig pensar, doncs no sé si portava alguna nòvia a fer un pícnic o coses així, beneiteries així, i no vaig pensar en absolut en res de particular, però ell tampoc va dir res, és a dir, perquè jo li vaig preguntar, li vaig dir, ai, doncs què fèieu, a què es dedicava? Que es dedicava a passar gent, com després vaig veure, perquè, incís, la menció com a represaliat la vaig trobar, és veritat, això no me'n recordava, perquè ell apareixia, el seu nom apareixia, l'havia trobat a internet en la biografia d'un polític de l'època represaliat, al qual ell havia ajudat, llavors ell li donava les gràcies en el llibre, no? I em va ajudar a passar la muntanya, etc. És a dir que a això s'hi havia dedicat. Doncs en aquell moment, que devia ser, doncs ja dic, l'any 77-78, el seu germà, el meu tiet, podia dir perfectament, doncs mira, no? I en canvi no va dir res absolutament, és a dir, per què? No saps per què, potser va pensar, doncs potser la seva mare, no ho sé, no va dir res. I ho dic perquè és un tema que hem parlat molt, no? I sobretot que als joves els hi costa molt d'entendre, no? Els costa molt d'entendre tant de silenci, no? Tant de silenci quan ara representa que es pot dir tot. Després es diu el que es diu i és veritat el que és veritat i el que no és mentida, però realment es parla d'una manera gairebé diria excessiva, no? És a dir, i en canvi aquell silenci era allà i es va perllongar durant moltíssim temps. I jo crec que encara hi ha gent gran que el recorda molt bé i que el té dintre, no? O sigui, fins a aquest punt era una barreja de moltes coses, no? De por, el silenci sobretot dels vençuts, és clar, però també dels vencedors de vegades, no? I també era una barreja doncs, de por, de potser de desgana de parlar-ne, o en fi, o de que ja havien patit prou, o de mil coses, no? I en el cas, a més de la Severina, la mare moltes vegades és com, o dona la sensació que, sobretot la mare, perquè el pare no parla gaire, llavors la mare és com, bé, ja, amb el temps ja ho entendràs, no? És com deixar les coses que flueixin i jo ara no sé si dir-te o no dir-te, prefereixo no diem res, però quan tinguis idees pròpies, li diu, quan tinguis idees pròpies ja ho entendràs això, no? Que és una opció que clar sobta, no? D'entrada venint d'una parella tan compromesa, sobretot en Roman, no? Amb la lluita antifranquista. Jo crec que, primerament, ell està més compromès que ella. Jo crec que ella més aviat és la que ho pateix. Després, el silenci, també, la Simona és una mare patidora, no? Té por, no? Té por per la seva filla, té por pel seu home, etc. I jo crec que aquestes qüestions doncs, fan que portin la clandestinitat d'una manera bastant, diguéssim, consistent, i que ella, doncs, també és veritat una altra cosa, que és que la Severina pregunta molt poc, entre altres coses perquè té una vida llibresca on pensa que tot es troba als llibres, que aquesta és l'altra qüestió. La Severina té té coneixements que tots li han vingut a través dels llibres, no? Justament se n'anirà d'usa per d'alguna manera conèixer o enfrontar-se, més ben dit, amb una realitat que no ha viscut perquè no ha estat pràcticament socialitzada. I fa gràcia, perdona, quan arriba, i em sembla, ara no recordo els noms, però ell sap el nom científic de les plantes, no? I en canvi els habitants d'allà li diuen no, això és tal cosa. I a més la pobra té molta por de resultar pedant, perquè no pots anar pel món dient el nom científic de les plantes. Hi ha també aquell moment que el pare li diu arriba a casa a la nit i ella sempre va amb el llibre sota braç, i en aquell moment està mirant un llibre que jo vaig recordar i vaig haver de treure de casa, d'aquelles coses que trobes molt antigues, no? Que era un llibre que es deia, vull dir que és aquest el que em va inspirar, que es deia El Cosmos, i llavors hi havia unes fotografies en blanc i negre i algunes eren fins i tot dibuixos, no? I aleshores el pare arriba i li diu va, deixa el llibre aquí i anem a baix, que si alguna cosa et puc ensenyar és orientar-te de nit per la muntanya, no? O orientar-te de nit a través del cel.
I ella, que no deixa llibres, amb el llibre, llavors ell li mostra la constel·lació del caçador, em sembla que és, i ella la mira però no la troba, és a dir, quan ell li senyala no aconsegueix veure-la i en canvi ella el llibre sí que la veu, és a dir, aquesta escena em sembla això, una metàfora de la impossibilitat que té la Severina per enfrontar-se a la realitat quotidiana, que a priori és la més fàcil per tota la gent que ha estat socialitzada, però no necessàriament per ella. No? Per això quan arriba a Dusa sempre diu que en realitat té la sensació de que aprèn més ella que els alumnes, efectivament, no? Perquè ella aprèn moltes coses allà. No? Hi ha personatges molt potents. La Severina, per començar, perquè és clar, una nena que als 7 anys té la revelació, en majúscula, és molt fort això, no? Perquè pensem en 7 anys, no? Els nens, què pensen? No? I ella pensa que hi haurà un dia que tot allò, res de res, s'acabarà. I això la marca per tota la vida. No? Sí. És la seva manera de ser. I aquest món d'imaginació, ella es crea un món al seu voltant. Exacte. No? I arriba un punt que diu, vale, ara he de sortir d'aquí, no? Vull socialitzar-me, però realment entre la ironia amb què el narrador, amb què tu expliques la història, no? I la ingenuïtat amb què ella viu la seva vida, viu la realitat, realment és que, ara deies, els lectors somriuen, sí, perquè et genera tendresa, no sé si després en podem parlar i estareu d'acord. És un personatge que genera, jo crec, molta tendresa, no? Perquè la veus com va descobrint a poc, no? Tu ja saps de què estan parlant, però a poc ho vas descobrint amb ella, sí, no? Totalment. I clar, la sortida al món real, no? És que va desvestida, com si diguéssim. Totalment. A més, és curiós perquè la gent jove que l'ha llegit, i no és una novel·la, jo penso que és una novel·la més per persones a partir de 45, a partir de 50, o per persones que sí que entenen el passat per qüestions culturals o el que sigui, però no és tant per la nena de 20 anys aquesta novel·la, diria jo. Però sí que hi ha, doncs clar, he tingut públic molt jove, i aleshores que connecten més potser amb el personatge de la Severina i amb les seves qüestions de socialització i amb altres coses, aspectes més psicològics, no tant amb el tema polític o amb el tema sociopolític, que avui dia als joves potser els interessa menys, i d'això en tot cas també una mica jo crec que en parla la novel·la i en podem parlar, però en tot cas la gent jove, la cosa que ha tingut amb les coses que desconeixia, amb els punts que desconeixia del passat o que no tenen coneixements històrics, és aquest fet que la Severina ho va entenent tot ella mateixa ho va entenent pas a pas. No? Fins i tot quan necessita una paraula que la busca al diccionari, és a dir, doncs la persona que és d'una generació jove i no entendria allò, no? Perquè si dius meblé, doncs vale, meblé, no? Doncs ella mateixa necessita buscar. És un procés d'aprenentatge perquè és clarament una novel·la iniciàtica, no? On una nena va descobrint el món en general. Ella d'Usa, al poble, doncs, ho descobrirà tot, no? Tindrà la primera experiència eròtica, l'experiència de descobrir també el seu propi passat, l'experiència de la socialització, l'experiència d'ensenyar o d'intentar ensenyar, etc. No? Per tant, serà un descobriment dels recursos que pot tenir a la vida i per això es retrata en aquesta novel·la aquell any de Dusa, no? Com si fos fundacional i com si la resta doncs, fos allò de l'epíleg, potser ja en parlarem, doncs, una mica un afegit. No? I pel que dius de la revelació, efectivament la novel·la havia de començar amb aquesta frase que la travessa. No? Hi ha hagut a vegades als clubs, no? La gent m'ha dit, ostres, una nena tan petita pot tenir aquest tipus de pensament? Bueno, jo puc donar fe que sí, perquè és el meu cas, i de la gent que conec, quan tinc un amic que també li va passar, o sigui que no sóc l'única ni molt menys, però aquesta sensació demolidora, no? de tristesa infinita o de melancolia o de, jo què sé, o ara li diríem doncs, una depressió infantil profunda. Ara posaríem noms, això. Posaríem etiquetes que es farien la màgia, la poesia, és terrible. Però realment tenir la clara visió per primera vegada a la teva vida, algun dia d'això no en quedarà res, quan tu
la gràcia de ser jove o de ser petit no és pensar que tot continuarà sempre, no? Que no t'ha de preocupar cap final, diguéssim, perquè està molt, molt lluny tot. Doncs és una sensació realment demolidora. I el que passa també és que la Severina, a la vegada, com que les criatures tenen, bàsicament, jo crec que tenen l'egoisme típic de la criatura, el que pensa de seguida a continuació és doncs si algun dia no quedarà res, jo, diguéssim, m'he d'espavilar, no? He de fer alguna cosa. Jo crec que ella té la necessitat a partir d'aquest moment de pensar que ha d'anar cap al món, no? que ha de descobrir més coses. Hi ha una cosa que ara no la recordo, però recordo que ho diu a continuació d'aquesta frase, no? Algun dia no en quedarà res, i aleshores la Severina va pensar, fins pràcticament fa res, em sabia la frase sencera, veus, ara ja no me la sé. Ho buscarem, perquè és molt al principi això. És això, no? Des d'aquell dia va viure pendent de preparar-se per perdre-ho tot i tothom. Exacte. Des d'aquell dia viu pendent constantment de preparar-se per perdre-ho tot i tothom. Ostres, viure pendent de la pèrdua, doncs òbviament et converteix en el que et converteix, no? Una persona on la melancolia és important i la salva l'humor, no? Aquí, perquè ja no hi ha, però vull dir, la Severina a més té moltes pèrdues, no? Perquè té la pèrdua dels pares molt jove, i té la pèrdua de la casa, té moltes pèrdues, i això doncs li configura sens dubte un caràcter. I aleshores, efectivament, ella decideix autoeducar-se per ser tan autònoma i independent, doncs, que no necessiti res d'alguna manera, i d'alguna manera fa a vegades la trajectòria inversa que han fet moltes dones ara grans, no? I que han dit, no, a mi em van educar per ser molt dependent, i primer del pare, després del marit, etc. I després, ja quan vaig ser gran i vaig haver d'estar sola, per fi vaig poder sentir-me autònoma, independent, etc. No? Això és una cosa que l'hem comentat moltes vegades de les nostres, jo no diria no si mares, però potser àvies. No? La Severina fa una mica la inversa, no? Comença en una vida molt solitària i ella s'adona i se n'adona en aquella escena autoeròtica del Prat de Gelada a Dusa, és allà on s'adona que realment s'ha de socialitzar. S'ha de socialitzar, no? Quan diu allò que si continua... O sigui, l'orgasme que té solitari al Prat de Gelada és tan espectacular i la impacta tant i tan realista, perquè la Severina té molta imaginació, s'ha passat la vida entre llibres i tot el que imagina se li fa absolutament realitat, no necessita pràcticament res més. Aleshores, veient que ha pogut fer tot el que li ha donat la gana amb aquella versemblança, no? Amb aquella sensació absoluta de realitat, doncs en un moment donat té por, això es diu al final, no? Diu, i va tenir por de no necessitar mai més ningú, ni per parlar, ni per follar, i va dient, bueno, doncs, i de sobte té por, no? Té por i s'adona que efectivament conèixer gent és imprescindible en aquesta vida. Molt bé. Ara jo crec que ja és moment que parleu vosaltres, perquè escolta, nosaltres podem anar parlant durant molta estona, però també està bé de sentir-vos, d'escoltar-vos. A veure, qui s'anima? Que ens expliqui una mica què li ha semblat el llibre, si hi ha algun punt que vulgui destacar. Tenim més temes per parlar, però està bé ara que obrim la conversa. Què us ha semblat el personatge aquest central, la bèstia, que encara no n'hem parlat? No us talleu, va. Vinga. Molt bé. A primera fila, la primera a intervenir. Molt bé. Aviam, a mi el llibre m'ha agradat i ja has apuntat tu abans lo del silenci. A mi m'ha frapat, el personatge de Severina és potent, m'ha frapat molt. Severina, no sé per què vas triar aquest nom, però ella és molt severa amb si mateixa. No sé si Severina es diu així per la severitat amb la que ella mateixa és. A mi m'ha vingut aquesta metàfora, no? Que fins el nom era metafòric, penso. I lo del silenci, o sigui, tot el llibre, o sigui,
marca el silenci del franquisme, no? Com tots els personatges sempre deixen entreveure una cosa que la donen per sabuda però que mai expliquen, no? I el silenci està present. I a mi això m'ha agradat com està tramat, no? Vull dir, perquè en altres novel·les moltes vegades doncs, no sé, s'explica com més coses, no? I aquí està molt ben descrit, no? Vull dir, primer els seus pares, que inclús parlaven amb metàfores al davant de la nena, aquestes metàfores que parlaven quan hi havien hagut execucions o afusellaments o coses... Totes aquestes metàfores que apareixen, que els pares conversen i que, clar, la nena, doncs... I a més eren metàfores religioses, bueno, vull dir que si el sacerdot, el capellà, el nen Jesús i tal, no? I bé, ella com a nena s'ho va creient, després i ja és d'adulta que descobreix qui és cada personatge, no? I bé, és que jo m'ha frapat això, no? Lo ben tramat que està descrit tota aquella època de silenci, no? El temps de silenci continu, no? I ho trobo que està molt ben tramat, no? Perquè dius... no sé, m'ha agradat moltíssim aquesta banda, no? Bueno, a la part que t'entristeix, no? Perquè dius, bueno, però això és una realitat. Jo també recordo, tinc anècdotes, els meus avis mai volien parlar de l'època de la guerra, vull dir, mai vaig aconseguir que m'expliquessin anècdotes, sempre era un tema que no volien parlar. I a la meva família no hi van haver represaliats ni coses d'aquestes, però ells aquest tema no volien parlar. Vull dir, quan jo tenia 15 anys, jo recordo que els hi feia preguntes i res, era un tema tabú, tot el tabú, no? Doncs imagino que en famílies en les que hi ha hagut molt més compromís polític i tal, doncs també. I després va a exercir com a mestre rural i també allà es troba silencis, o sigui, també hi ha les diferents faccions i tothom amb el silenci que dona per sabut, que tothom ho sap, però que hi ha silencis, no? Bueno, doncs això m'ha frapat molt del llibre, perquè està molt ben descrit, no? I tu vas inclús dient, vaig avançant a veure si s'explicita més cosa, no? Al final, per fortuna, doncs sí que esbrines més coses, no? Sobre en Roman i tal. I després... Ostres, ara se m'ha anat del cap una tercera cosa que volia dir, a part del silenci. Bé, és igual, se m'ha oblidat. Però m'ha agradat molt, vull dir, et felicito, no havia llegit res més teu, però l'ambientació la trobo perfecta d'aquella època, del franquisme. Gràcies. Molt bé. Per cert, una cosa que de fet l'únic que trenca el silenci és la bèstia. Sí. Que és el que està fora de la normalitat, diguéssim, no? Que és el que menja a part, no? O veu a part, podríem dir. Sí, això és un punt interessant, això mateix que acabes de dir, efectivament. La bèstia és la que també li fa de mestra d'alguna manera, ajudant-la a recuperar el seu passat, tot i que en un principi ha estat per ella més aviat una experiència eròtica, diguéssim. És a dir que, efectivament... Ell va per lliure, no? Que és una altra llibertat, també. Es nota la llibertat, exacte. Què més? Bona tarda. Bona tarda. Quan parlaves de l'arribada a Dussa, m'ha vingut borrós, perquè on ja té una edat, i parlaré de quan només hi havia una televisió en blanc i negre, hi havia un programa on els personatges eren el mestre, el capellà, el metge i l'alcalde. Probablement molts dels que hi ha aquí no l'han vist, perquè estic parlant de primers dels anys 60. Sí. Però com que jo ja corria per aquí, m'ha vingut aquesta imatge. Sí. A mi m'hagués fet més feliç aquest llibre si no hi hagués hagut la part de 20 anys després. Perdona, pots repetir? És que no he sentit la primera part. Sí, no pateixis. A mi m'hagués fet més feliç si el llibre s'hagués acabat quan marxa de Dussa. Jo sóc represaliat franquista, però dels molts que em varen ser anònims, que no teníem cap vinculació amb res,
Jo n'hi vaig estar vinculat en el que en els meus temps estava de moda, que era el suc. Molt bé. I el personatge l'entenc com el resultat del que creen els pares. És a dir, és fill d'unes circumstàncies. En el meu poble, que no soc d'aquí, n'hi diríem és fréstec. És fréstec. I un pot ser fréstec i tenir l'orgasme allà dalt, no té res a veure una cosa amb l'altra. Sí. Molt bé. Vull dir perquè hagués estat més feliç. No tenia cap necessitat de saber si era de la CNT o de la FAI o de tants altres. Aquesta és l'opinió. M'ha interessat, és una novel·la fosca, és una novel·la en blanc i negre, com el contrast de les lletres sobre el paper, i en hagués fet de debò, i espero que no t'ho prenguis malament, més feliç si ens haguéssim quedat quan ella marxa de Dusa, doncs perquè ha arribat la mestra titular. La descripció de l'època em sembla molt correcta. Els silencis anava per barris. Anava per barris. Jo sóc un represaliat nascut en el si d'una família franquista, que ja ho veus, el contrast. Això en tot cas va enriquir les bronques que vaig tenir amb el meu pare. Mai em vaig veure en cor de retreure-li perquè ho va ser el que va ser, perquè sabia el per què va ser o per què va arribar a ser el que va acabar sent. Vull dir, un xicot que veu com acusen a bufetades al seu pare amb 7 anys els sindicats i que després el tanquen intern en un col·legi de capellans, tenia tots els números de la loteria perquè sortís el que va sortir. Però era un bon home, correcte. Aleshores, el retrat de l'època em sembla molt ajustat. I ja et dic, hagués estat feliç amb que la noia puja a l'autobús per anar on t'hagués volgut. D'acord? Has tocat un tema molt interessant perquè el tema epíleg va ser controvertit des del començament. És a dir, hi ha també la crítica, no? La meitat dels crítics deien a mi l'epíleg volia que parés allà, no? L'epíleg en sobre, i l'altra meitat, depèn molts deien jo sense l'epíleg no hauria entès la novel·la. El Jordi Cornudella, me'n recordo de 62, que no és la meva editorial, però em va dir l'epíleg justifica tota la novel·la, i és un tio que a mi però jo també entenc perfectament les dues qüestions, perquè jo també hauria estat més feliç acabant la novel·la allà, és a dir, era tant aquell temps meravellós que estava descrivint, és a dir, hagués o continuat allà o acabat, però en principi és on havia d'acabar. Llavors va passar que vaig sentir la necessitat de que el lector sabés les coses que jo sabia, és a dir, vaig pensar, i vaig tenir dubtes perquè els epílegs no m'han agradat mai en general a les novel·les ni al lloc, i és més, moltes vegades jo per exemple no els he llegit els epílegs directament. Llavors com que no els he llegit jo de vegades vaig pensar, bé, si algú mira vostè mateix podia, per exemple, dir doncs ja no el llegeixo, és a dir, és una possibilitat, però realment vaig tenir dubtes i al final vaig dir sí, necessito dir-ho i em vull passar aquest caprici diguéssim personal de que es vegi, per exemple, sobretot el tema de les 3 generacions, la filla i la neta, com es veu la història des de cada... Com la filla té la necessitat de recuperar allò portant molts pins a la bossa i en canvi la mare, que sí que ho ha viscut, doncs no en té cap necessitat i com la neta també és un altre món, en fi, és una cosa breu, però i també necessitava descriure potser hi havia una qüestió de la malaltia de la meva mare que va durar molts anys, de la pèrdua de memòria, i que aparegués aquest tema de la pèrdua de memòria que tant té a veure en definitiva amb tota la novel·la, gairebé com a metàfora, i aquesta va ser la qüestió. Però clar,
s'admeten gustos, crítiques, només faltaria. O comentaris, no, i tant que tant, discrepàncies. I jo encantada. Perquè com he dit abans, la novel·la és del lector sempre, o sigui, una vegada se l'ha fet seva. Aquí davant, Jordi. M'ha encantat. En sèrio, molt. Estic aquí en un club de lectura i vaig començar a llegir aquest llibre i vaig dir, és que aquesta senyora, i no vaig buscar res de tu, dic que és mestra. No sé, vaig pensar, i és una història real. Vull dir, estan explicant una cosa que ha viscut, ha sentit i ens ho està explicant. Em va encantar. I bueno, llavors vaig mirar-ho i vaig veure que havia estat professora, no? Sí, jo vaig estar a l'ensenyament secundari, però no em considero jo no estic molt contenta de la meva trajectòria a l'ensenyament, és a dir, penso que no era una professora molt vocacional, diguéssim, i amb això ho he intentat reflectir a la Severina, que tampoc és molt vocacional, és a dir, la sensació, em passava una mica, no sé si a ella li passa que té la sensació d'aprendre més allà dels seus alumnes que a l'inrevés, però i a mi em passava que moltes vegades que em costava molt tolerar, diguéssim, el fet de que, a veure com ho explicaria, hi ha un moment que, per exemple, la Severina comença a entusiasmar-se explicant-los no sé què de química o de física i clar, ells no estan seguint, no? Aleshores, jo penso que el bon mestre i el bon professor necessita saber acompanyar l'alumne, no? Que és el maco d'aquesta feina, a més, no? Amb aquesta seva lentitud potser de comprensió, perquè no tots ho fan al mateix ritme. Aleshores, moltes vegades tenia la sensació, això és una autocrítica que faig aquí, vull dir, potser he trobat alumnes i per sort no estan tan descontents, però jo sempre penso que volia d'alguna manera córrer massa, a vegades, i aleshores s'ha d'intentar això, seguir el ritme, cosa que com sabeu tots i els que d'aquí segurament hi ha molts mestres, molts professors, és molt difícil perquè tens alumnes de tota mena i de tota condició i de molt diferents nivells. Aleshores aquestes coses que a vegades em frustraven, diguéssim, com a Bueno, bé ho dius, per això jo és que et veia, o sigui, sense conèixer, et veia perquè després més endavant amb el llibre parles, ja ho dic en present, com a persona, primera persona, parles de que a la Severina li agrada més la gent gran, que descobreix la gent gran, se senta allà en un banc i parla amb la gent gran. I a més, el que m'ha agradat molt del llibre és que els veus, cada personatge que dius, encara que diguis poca cosa del personatge en si, és que els veus, perquè quan parla dels vells, quan parles dels vells, els ulls, el color de la cara, no sé, vull dir, no hi ha molts adjectius, però de la manera que ho dius veus perfectament la gent. De tota manera, la inspiració d'aquests personatges, de la mestra, de Severina, venia més, com he dit abans, de la mare. Sí, de la mare, de la tieta, etc., que no pas de la meva pròpia experiència, que hi ha estat en un temps molt diferent i en unes condicions i circumstàncies molt diferents. A mi m'ha agradat molt, torno a repetir, molt pesada, i jo a la pila parlo igual que vostè. Penso, al final, que jo també m'hi ha sobrat. Però amb l'explicació que has fet també entenc que és una justificació també de tot, i de la família i del treball i tot. I no m'enrotllo més i passo la paraula. Sí. No saps que tant em rebenta que em diguin de vostè. No t'ho pots arribar a imaginar. Home, la motxilla, clar. Avui me l'he deixat a casa, però sempre vaig amb ella. Escolta, hi ha un comentari que
el tenia apuntat perquè no volia descuidar-me'n, que és parles de la repressió dels guanyadors. Parles de la repressió que sotmeten els guanyadors als vençuts. I em sembla un punt ingenu com ho planteges. Jo et podria... Primer, perquè va vinculat a la condició humana. A la que hi ha... Com ho planteja la Severina. Perdona? Dic com ho planteja la Severina. Bé, però ho has perquè la Severina, jo penso que si una cosa és aquesta novel·la, és una novel·la sobre la ingenuïtat, precisament. Saps? O sigui que està intentant descriure la ingenuïtat a cada moment. No? Doncs aquí en tot cas m'he perdut, perquè interpreto que el personatge és fruit del que pensa el que l'escriu. És igual, puc estar equivocat. Home, a vegades sí, a vegades no, això. No pas. No ho sé, perquè si tingués una bola de vidre me n'anava a buscar un bitllet de la 649 que hi ha un pot assegurat. No tinc una bola de vidre. Llegeixo, interpreto, entenc, exposo. I com pots veure, sense cap mena de problema. Però cadascú efectivament interpreta... El plantejament em sembla, torno a dir, em sembla ingenu, perquè la repressió va vinculada a la condició humana entre vencedors i vençuts, fins al punt que podria fer aquí de viva veu, que no ho faré, una llista de represaliats en ple segle XXI a Catalunya, de l'any 2003 al 2006, en noms i cognoms, per no ser el que es desitjava que fossin. Per d'aquí ve el comentari. Quan ho vaig llegir, hi veig una certa ingenuïtat, perquè això abans diuen, hi havia els esclaus, els posaven a primera fila quan en veien el poble al costat, per això, sense sang, perquè això en aquests moments no té sang associada, aquesta repressió continua existint ple segle XXI, més vull dir això, i espero no haver-te molestat. Soc lliure pensador, per això vaig ser represaliat. Algun altre comentari? Hola, haig de dir que m'ha agradat moltíssim la novel·la, estic aquí, darrere de tot. I vull vull dir que hi ha dos moments que em van agradar molt a la novel·la, que són quan el pare es cobreix amb la flaçada per escoltar la ràdio, que és un moment que trobo molt entranyable i a la vegada veig que potser ell també s'amagava o necessitava aquesta sensació de solitud o d'aïllar-se del món, o potser el que estava escoltant no volia que ho escoltés ningú més. No sé, era una situació que em va corprendre perquè la vaig trobar entranyable. I l'altre és el moment quan les mestres es troben, la cunyeta que tenen entre elles, com xerren, ho trobo divertidíssim i fan servir un vocabulari i unes maneres que penso que ara no hi són, que són molt com d'una època i d'un descobriment del món adult i de l'amor i tot això, que ho he trobat bonic i entranyable. Era només per comentar això. Gràcies. Moltes gràcies a tu. Sí, efectivament, una de les coses que m'empenyia a fer aquesta novel·la era descobrir una mica què tenim, sobretot en l'aspecte feminista, què tenim com a dones, sobretot les de la meva generació, que consideràvem que havíem pogut fer el que ens havia donat la gana, les que havíem tingut la sort de poder estudiar, de poder anar a la universitat, de poder tenir una certa llibertat, doncs era com si el combat feminista pràcticament ja s'hagués assolit. I d'alguna manera després t'adones que hi ha moltes coses que tu les has pensat precisament perquè et venen et venen de la teva mare, de la teva àvia, però no sols de la teva mare i de la teva àvia, sinó que et venen també de les circumstàncies sociopolítiques que van viure en aquells moments i de quina manera un acaba sent sempre fruit d'una època, fins i tot encara que estigui molt aïllat, com és el cas de la Severina, però acaba sent fruit d'una època.
un dels temes també que volia tocar i que de fet ja ha anat sortint perquè jo trobo que és molt destacable és la documentació també que deus haver hagut de fer o devies haver hagut de fer, no només de tota la situació històrica, tot el context històric, social, sinó també, per exemple, documentació en quant al llenguatge també, no? Que és una part també molt el parlar, no? La parla de la Ribagorça, aquesta parla jo la... Tota aquesta també és molt interessant. També. Sí, la recordava de petita i a més volia que aparegués perquè per mi és d'una gran bellesa, tot i ser una parla com fosca, no? Una parla austera, perquè ja es respira molt aquesta austeritat, no? Allà en aquesta comarca. El silenci es respira. Els homes particularment són homes de silencis, és a dir, tenen amb un parell o tres de paraules al dia i ja han complit pràcticament. I tota aquesta duresa i aquesta austeritat a mi de molt petita doncs, em fascinava. No? Em fascinava molt més que, per exemple, si jo anava allà amb el meu pare i la meva mare que era de l'est i per tant era extravertida, era lluminosa, diguéssim, a mi em cridava l'atenció, a ells els agradava perquè esclar no estaven acostumats a aquesta era un contrast, però a mi jo m'ubicava de seguida com de la banda del pare, no? com aquesta espècie de delicadesa extrema, de silenci, de no voler, en fi, de no ser exhibicionista, etc. Tot això era una mica com el meu terreny, no? El terreny que a mi em feia gràcia i en aquest sentit doncs són aquestes les coses que realment compten en una novel·la. Jo crec que són aquestes emocions que tu has viscut i per tant les has viscut, després les col·loques on les col·loques. El tema sociopolític o etcètera del qual em vaig documentar podia haver sigut d'una banda, de l'altra banda, és a dir, això sí que és veritat que òbviament un personatge no té per què tenir, i així és en moltíssimes novel·les, no? Doncs ni la ideologia ni les maneres de pensar del seu autor. No? Precisament jo crec que fas bona literatura, o un només pot fer bona literatura si un és capaç de posar-se a la pell de qui sigui, perquè si tu no és capaç de posar-te a la pell d'un i a la pell del contrari, segurament hi haurà personatges que no t'hi pots posar perquè són tan sumament aliens a la teva, en fi, al teu tarannà que no pots, no? Però sí que és una cosa que d'alguna manera ets com un recipient, no? Per on passen les coses, i això és la cosa de la novel·la, perquè si no potser faries assaig o faries un altre gènere, no? Un últim comentari. Hola, parlant de la vida i de la literatura, parlant de la vida i de la literatura, m'agradaria saber què penses si creus que el tipus de literatura que parla de la vida com la que fas tu és una opció, és una tria que has fet tu deliberadament? Creus que amb un altre gènere es pot parlar igual o més o reflectir la vida d'una altra manera? No sé si m'ha explicat. Sí, home, la literatura, esclar que sí, no? Reflecteix la vida, sigui en una novel·la negra o sigui la qüestió, però la reflecteix també en la mesura en què saps posar-hi determinats elements molt viscuts i molt reflexionats, no? I per això també pot haver-hi una novel·la negra que, com en diuen, això és una distinció que fan els propis editors, no? Aquesta novel·la és molt literària, és literària, és a dir, parla de la vida, a més de parlar del que sigui, de terror o d'assassinats o del que sigui, parla de la vida també, no? Llavors aquest ja és un grau que aquí costaria molt escatir exactament què és el que fa o no una literatura potent, no? Estem amb la qüestió de sempre, però jo crec que sí, que en general la literatura pretén parlar de la vida sempre, no? Quan jo dic de la vida una mica m'he referit a que, diguéssim, no faig literatura de gènere i els temes que m'interessen bàsicament són l'existència, la vida, la mort i en fi, la revelació de la Severina per mi és el punt més important de la novel·la, no? El moment aquest, com suportes aquest malestar d'estar viu i aquest malestar
de deixar d'estar un dia, que també és un altre malestar. És a dir, per tant, és bàsicament el tema de gairebé totes les novel·les. Llavors hi ha qui li posa humor, hi ha qui li posa més tragèdia, però és bàsicament el gran tema. I a partir d'aquí doncs, tot és d'escriure, no? Amb més o menys encert. Molt bé, doncs si us sembla ho deixarem aquí. Jo volia acabar amb una premonició, no, amb una recomanació que li fa la Simona a la Severina, que li diu que llegeixi molt, no? Perquè llegir et farà lliure, et farà sàvia, et farà rica i et farà feliç. Rica no ho sé. Jo he llegit molt i encara no. Potser volia dir rica d'esperit. No? Rica d'esperit, però lliures i feliços segur que sí, i aquest llibre ja contribuï. La Severina pobreta s'ho creia tot. És el que dèiem abans que no hem tocat, que és un tema molt interessant, el de la ingenuïtat de la Severina, perquè va molt d'acord amb la ingenuïtat de l'època. Ingenuïtat que només cal mirar l'hemeroteca per disfrutar, però si la trobeu, és que qualsevol cosa que veieu, és impressionant les maneres de parlar, el llenguatge que s'utilitzava, la sintaxi, el lèxic que s'utilitzava, la publicitat, que és, aleshores, esclar, és realment un altre món, no? L'enorme ingenuïtat que hi havia, que tenia la seva banda candorosa i la seva bellesa, evidentment, però també tenia el fet de que això deriva d'una dictadura que, com tota dictadura, necessita que la gent estigui més en la ignorància, no? I estigui en la ingenuïtat. I de fet ho estaven, sí, perquè si busques coses que no trobes mai a les hemeroteques oficials, diguéssim, dels diaris oficials de l'època, doncs clar, no hi són, no? Com l'assassinat d'aquell del Meuler, que jo vaig pensar, miraré a veure què ha passat, a La Vanguardia busques i clar, i sí que hi ha la necrològica, la del senyor que va morir al Meuler a sota de la seva neboda, que estava amb la neboda, diguéssim, a l'habitació, al llit, i La Vanguardia, hi ha una necrològica, lògicament oficial, va morir envoltat de la seva família, tots els sacraments, i van donar tots els sacraments, i dic, ostres, és curiós, no pots trobar altra cosa, no? Molt bé, doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies, Imma, moltes gràcies a tots. Gràcies a vosaltres.